vella, una bugada estesa a la darrera llum del dia. El llençol blanc d'una dona que m'és enemiga, la tovallola d'un home que m'és enemic i que és per eixugar-li la suor del front. I el cel de la ciutat antiga voleia un estel. I a l'origen del film, un nen que no veig a causa de la muralla. Hem posat moltes banderes. Han posat moltes banderes. Per fer-nos creure que som feliços. Per fer-nos creure que som feliços. És això, és aquesta mena de divisió, no? A més es diu Jerusalem, la mateixa ciutat, no? Entre dues comunitats que són enemigues, no? I fixeu-vos, a la segona estrofa, sembla significatiu, i el cel de la ciutat antiga voleia un estel. I a l'origen del film, un nen, que és un vers sol, amb les paraules un nen, vol destacar-ho especialment, que no veig a causa de la muralla. És a dir, aquesta idea de l'individu que no es veu i que a més és un nen. Infància, infantesa, totes aquestes coses. Però no ho podem veure. Veiem l'estel com s'enfila. I al final aquesta referència a les banderes. Fixeu-vos aquest joc del nosaltres i de l'ells. No? Hem posat moltes banderes, han posat moltes banderes per fer-nos creure que som feliços, per fer-nos creure que som feliços. És a dir, les signes d'identitat per fer creure que això. Estem molt contents amb aquesta identitat i que d'una manera doncs, guanyem. No? I és el mateix en tots dos bancs. Però es deia que no és una poesia gens militant. Hi ha en tota aquesta poesia un cert escepticisme, bastant clar, sobre la condició humana. Després veureu també, des del punt de vista religiós, també hi és, hi ha un clar escepticisme, ho hem vist una mica en algun poema anterior. Tot i que el Yehuda Amichai és una mena de poeta, no sé si nacional o jueu, però gairebé, a Israel, se'l considera molt, fins i tot em penso l'any que van donar el Premi Nobel conjuntament al president israelià i el palestí, no? Però que em penso que va ser l'Amichai que va llegir un poema hebreu per encàrrec dels israelians. Però tot suposo que ho podria fer perquè era un acte això, concòrdia en certa manera. Però en els poemes més aviat es mostra escèptic sobre aquestes qüestions i més aviat això, el desig que s'hi veu és de pau sempre. I el que us deia, hi ha un cert escepticisme en general, també sobre altres qüestions, sobre les relacions humanes, ara ho veurem, i sobre la qüestió religiosa també. Agnosticisme. Això no vol dir que Yehuda Amichai no seguís les tradicions jueves. I una dada molt curiosa, que no us he dit, Yehuda Amichai va ser mestre d'escola, professor d'institut i després professor universitari de literatura hebrea i estudis bíblics. Ell dedicava els estudis bíblics. En canvi, ja ho veureu, els seus poemes en què parla de la idea de transcendència és més aviat desmitificador. Això té una explicació, que la dona, Manuel Forcano, en un article que vaig trobar a internet, el Manuel Forcano diu el següent. Us ho llegeixo, potser. Diu, en aquesta tònica de desacralitzar, esclar, el Forcano parla de la dificultat de traduir aquests poetes, tot i que hi és molt planer, molt directe, no? El llenguatge, ja ho veiem. Però ell diu que està ple de referències. Referències al judaïsme, evidentment, referències a la Bíblia i a les tradicions jueves. Clar que això, en el nostre context, és difícil de traduir. I que s'entén, el sentit en general dels poemes, però se'ns escapen sovint aquestes referències. He de dir una cosa, en aquesta tònica de desacralitzar, quan es parla de la nostra societat, es diu que és una societat creient, però no practicant. No participa en les celebracions, però el laïcisme que es viu a Israel és radicalment diferent. És un laïcisme on majoritàriament la gent no creu, però practica.
perquè a Israel practicar els preceptes de la religió jueva implica senzillament ser jueu, és a dir, la religió com un signe d'identitat. Viure i aplicar els punts bàsics de la identitat jueva. La gent no menja poc, però no perquè Déu ho hagi prohibit, sinó que la tradició porta a no menjar poc, i com aquest punt molts altres. Per tant, es practica el judaisme sense creure d'una manera majoritària, sent aquesta la diferència del seu laïcisme amb el nostre. Això és molt curiós. Aquesta idea que els jueus participen de les tradicions, fins i tot religioses, encara que no creïn. El Manuel Forcano, en general, no són especialment creïns. Però és una manera d'identificar-se amb la comunitat. Ho dic perquè això, de vegades, passa una mica en aquests punts.